en renou, el seu crim no mos són res de nou. Per ell volen tot el mèrit, per ell volen tot el crèdit, han de ser sempre per tot els més esplèndids, els més magnífics i els més valents de tot el món. Ara venen els il·luminats, són aquells qui no poden faltar. Ells el creuen saber tot, se proclamen salvadors, volen ser nets ull de tots, sempre els millors. Aquests profetes, quan se presenten, s'han de fer sempre els amos de sa festa. D'aquesta casta, per tot n'hi ha de tot color. No els importa que la nau arribi o no en el seu destí, no els importa si la gent finalment serà feliç. Per ells únicament compta que ells seran els paladins. La canrada dels petits, el somriure dels majors, per aconseguir que no hagi ni vençut ni vencedors. Res d'això no importa gaire, sinó fets els nous senyors. Allà van els qui no s'ho han guanyat, allà van els qui no ho han suat, mentre els altres fan sa feina, posant el seu gra d'arena. No se sap on pot parar aquesta genteta, però és hora de repartir. Ells volen la millor part del pastís, d'allò que ha estat tan dur i costós d'aconseguir. L'arribada del rebombori, tot has anat com una bassa d'oli, i sempre arriben quan toca a tots passar-ho bé. I ara venen per empivar la nostra gent,